El meu nom és Imma Ramon, soc d'Alboraya i hi haurà hora. Te conté més. Prop de 200 veïns es varen manifestar a nit a les portes de l'Ajuntament d'Alboraya, la majoria afectats pels plans urbanístics del govern municipal del Partit Popular que projecta urbanitzar 1.200.000 metres quadrats d'horta. L'alcalde, Manuel Álvaro, vol traslladar els centres comercials de la vora de Ports a Playa per construir vivendes en el seu lloc, una operació que implica l'expropiació forçosa de 400.000 metres quadrats de l'horta de Vera. Com a llaurador és el mig de vida que tinc o que tenim els llauradors. Crec que un mig de vida com un altre, més o menys competitiu. I bueno, la tradició de tota la vida de tots els nostres antepassats que han viscut de l'horta. Han de poder continuar vivint d'ella. El que perdríem és, sens dubte, una oportunitat única, no? En un mercat globalitzat com el que estem, la indústria de la xufa i de l'horxata és un recurs molt potent per a l'agricultura valenciana, ja que és un recurs únic en tot el món, que només nosaltres els valencians tenim, i que està protegida per una denominació d'origen que arreplega els 16 pobles de la comarca de l'Horta Nord. Si perdem l'Horta de Vera, perdem una part molt important d'esta denominació d'origen, que és un lloc, un espai únic en tot el món on es pot cultivar este tubèrcul. En temps de globalització hi ha que especialitzar-se moltíssim, hi ha que apostar per empreses que siguin el més competitives possibles. El que no entén ningú i no s'explica a ningú és com la corporació municipal, el govern d'Alboraya i les institucions en general, la Generalitat Valenciana, defensen, en lloc de la indústria tradicional valenciana i de l'agricultura de qualitat, que és la que hi ha en l'Horta de València, estan defensant els interessos d'una empresa privada que, a banda, és una multinacional estrangera que no té res que veure en el perfil i en l'economia del poble i que, al contrari, l'únic que portarà serà més destrucció dels nostres recursos.